Dia gran de la festa, si a Xeresa, dels Moros i Cristians, si a recuperació de la festa, contem la presència de l'alcaldessa, d'Anabel Peiró, i també un dels fundadors d'esta gran festa, si a la localitat de Xeresa. Parlem també d'un històric, Manolo Pardo. Gràcies per estar així a Telesafor, en les càmeres de Telesafor, en esta important festa. Una recuperació que no era segur possible sense també l'ajuda, no?, d'alguna manera, de l'Ajuntament, Anabel. Hola, moltes gràcies per haver vingut. I sí, l'Ajuntament pues, recolza a totes les associacions locals, a totes les comissions festives i ajudem perquè puguen pues, al final realitzar aquest tipus d'events. I esta, com bé tu has dit, és una gran festa que va començar en origen en el 2019, en unes filaetes quan es celebraven els 50 anys de les festes patronals i l'aniversari de 50 anys. Van eixir ja algunes filaes, al poble li va encantar i ahir, a partir d'ahir ja van començar el poble mateix a demanar la festa. Va ser així, na veritat, Manolo? Sí, va ser. I entonces, després sí que és de veres que es va formar l'associació, que Manolo és el president, però van tindre la pandèmia i vam estar 2 anys paralitzats. I l'any passat ja la vam arrencar com el que coneguem que és ara. I l'any passat n'hi havia sobre 160 persones i enguany ja s'ha incrementat i són més de 180 persones els participants en les filaes. Però parlem, Manolo, de que evidentment això no és una qüestió d'una tradició que vinga del 2009 ni moltíssim menys. Ve de molt més llarg. Contamos un poc l'origen, Manolo. Pues mira, en el 1970 ja vam intentar, jo no, van intentar ja muntar i no va collar, no? Després, en el 2083, 84, 85, jo era en companyia de la meva gent, no, per suposo, vam intentar, però com no ens vam consolidar, no? Perquè no van crear agrupació ni res, no? Entonces era com així en companyia de les festes del poble, una desfilada ja, no? En un dia de festes del poble, i no va collar. A raïs d'ahir, el 2019, com ha dit Anabel molt bé, un dels grans que portaven les festes diu: m'has de fer una altra moro. Dic: això està fet. Perquè jo sóc ells que no tenien ja fa molts anys. Per cert, avisa que l'any que ve sóc capità moro d'on tenien, perquè vingueu tots. Bueno, entonces, ja es va fer junt amb les festes del poble i després ens vam consolidar en l'associació, no? I va haver un moviment de gent de tots els colors, de totes les edats i tot, que molava. Vam crear l'associació, l'any passat es va consolidar i això ha vingut per quedar-se, no? I un any estem així, que moneixim, i l'any que ve, bueno, 3 voltes al poble pegarem. Com puga ser que una festa tan bonica com Moros i Cristians en Xeresa, que la veritat estava ahí en el cor perquè s'ha demostrat, no?, que d'alguna manera ho recupereu, desapareguera? I ara, sobretot, aquest impuls que té molt de futur, Manolo, Anabel. Té molt d'impuls ara, molt. N'hi ha molta gent jove, clavar. Correcte, hi ha gent jove que mos espitja. I no s'ha consolidat perquè no hi ha d'haver un consens o no hi ha d'haver... Vales, mea culpa. I no... No, tampoc, jo crec que és per això, perquè és que ara n'hi ha des dels xiquets, vull dir, és així, bueno. Tenim molts xiquets, però xiquets estem parlant d'edat d'entre 4 a 15 anys, vale? I dius, això és el futur, vull dir, veus que n'hi ha una prospecció, jo crec que ja en aquell entonces es va quedar com a estancar, perquè pues no va acabar de consolidar, no n'hi havia... Eixe futur, no? No hi havia eixa gent jove. Ara, la veritat és que eixe futur està i també ho tireu tot per la finestra, conforme esteu dient. En l'edició d'enguany ho veurem d'ací poquet, en eixes imatges que anem a gravar. Parlem d'un dromedari, un camell, no sé exactament el que n'hi ha ahí, inclús cocodrils. Uau! Sí. He muntat una entrada superguapa perquè la gent està molt integrada, de veres, molt integrada. A més, faig un cridament a qui vulgui estar amb nosaltres, siguin de Xeresa o no, ens dona igual. Així m'ho venen 10, que som una comparsa, ens apuntem, doncs així estem. Estem oberts a que tota la gent que vulgui participar és benvinguda al poble. Ja ho he llegit unes dates, la veritat, excepcional, sobretot per allò de la visita per visitants, turistes, gent de la comarca que pugui acostar-se, no, Anabel?
Sí, s'espera, la veritat és que s'espera molta gent. Estem a finals de juliol, en la majoria de pobles també pues, pues és època de festa, i la gent sabem on avui es faci una entrada, demà potser en un altre lloc, i la gent es mobilitza perquè estem en estiu i tots tenim pues, més temps lliure. La gent ho dirà. Aquestes persones que fan, en la calor que fa, pràcticament en el mes d'agost, com porteu això de viure esta festa vestits de cuir, enxilaves, com ho porteu? Mira, el calor, t'ho he dit antes, és subjectiu. Fa el que fa i punto. Sempre ve calor en estiu i fred en hivern. Ja està, i punto. I damunt, quan tu sents la festa, anem a fer calor. Quan sents un bombo i un plat tocar, se'n va tot, se'n va tot. A més, que ho diguin els companys que també tenen les festes en aquestes feixes, no? En aquestes dates. Ja està, és que és així, és que és així. La il·lusió humana es poden tot. Se'n va tot, inclús també el rímel, la pintura, no, Anabel? Tot. Però bueno, jo, la veritat que per a mi és un orgull com a alcaldessa i damunt és ser participant en una de les filades. I enguany, la fila en la que estic jo és l'Embaixa Moro, que l'any passat no hi havia embaixades. I en quant tenim Embaixa Moro i Embaixa Cristiano, o sigui que per a mi també és un orgull estar participant en aquesta festa. Què seria d'esta festa sense... Estem sentint també, estem rodejats de músics. Què seria d'esta festa sense els músics? El divendres estrenàveu ixe pasodoble, no? El dijous estrenàveu ixe pasodoble de la Sium de Xeresa, precisament, Amics, el pasodoble. I és un exemple més del que suposa la música en una festa com aquesta, no? Manolo, Anabel? Sí, sí. Amics és que és un doble sentit, no? Amics és Associació Moros Cristià Xeresa, ¿vale? Sense música no es pot fer res. No es pot fer res. No es pot fer res. No, res. La música és la que anima, t'omple els carrers i és la que el fa, com ve dir Manolo, pues, sentir-la en la sang i menjar-nos a tots. I evidentment també els menjars que els moros i cristians que tenen, i no poc, en la calor que fa no dubteu de posar menjars contundents, putxero, concurs de paelles, s'ha tornat bojos o què està passant? Bueno, pues tot el que fa falta i més, no, Manolo, perquè isca una bona festa i que la gent estiga contenta i repetisquen, per supost. Mira, divendres, putxero en agost. No, en juliol, vamos, bueno, m'han faltat tres plats. La il·lusió ho pot tot, la il·lusió ho pot tot. No anem a parlar perquè hi ha molts pobles de la Safor que fan morts de cristians i amb molt d'orgull, de veres. Però nosaltres anem a consolidar-nos, de veres, perquè tenim el recolzament total de l'Ajuntament, de la gent jove, de la gent major, més major. Hi ha els quadres que hi ha mares i filles. A mi em torna loco veure ahir desfilant en eixa alegria. És que no hi ha paraules, tio. A més, em pot aprovar? Avui Xeresa encara es moro, però si es moros es deixen, demà tornarà a ser cristiana, no? Anem a veure què és el que va passar. Què passa? Ara ho veureu, què passa? No, no està clara la cosa, no, Anabel? No, sí, tornarà a ser cristiana, tornarà a ser cristiana. Sí, molt bé. Però fem una lluita incruenta. D'amor, de confraternitat, no hi ha lluita, no. És tot una, un conjunt. Tots, perquè som 2.000 habitants, vull dir, així es coneguem tots, coneguem a tota la gent jove, gent major, i no res, i el que fem és disfrutar tots, gaudir tots de la festa, sigues d'un bando o sigues de l'altre, no importa. Totalment. El que importa és passar-te-ho bé. Una lluita de bon rotllo, no res, a gaudir moltíssim d'esta festa, d'aquesta recuperació, que es val, que la consolideu i que tinga molt de futur, que és el verdaderament important. Manolo i Anabel, que vagi molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies, de veres, moltes gràcies per estar així.